Bona tarda a tothom. Sonen les campanes aquí a l'Ajuntament, són les 6 de la tarda i donem inici a aquest tercer ple de l'any 2025, aquest ple ordinari del mes de març, i saludem també tothom qui ens segueix des de casa i aquí al públic assistent també aquí a la casa consistorial. Estem al punt número 8, que és la modificació de l'ICIO sol·licitada pel Consorci Hospitalari de Vic per unes obres de reparació del tub pneumàtic enterrat que trasllada les mostres des de la clínica a l'Hospital Universitari de Vic. Anglada, endavant. Sí, gràcies, bona tarda. Bé, nosaltres crec recordar que els dos últims cops que s'ha presentat l'ICIO aquí, nosaltres ens hi vam abstenir, vam dir els motius pels quals ens absteníem. És cert que després d'aquella junta que vam fer de comissió especial vam posar els punts sobre la taula, vam arribar a un acord i crec que es va fer un bon treball per part de la regidoria i per part de tots els municipals, i en aquest cas nosaltres ara sí que a partir d'ara donem suport a aquells que es presentin aquí en aquesta sala de plens. Per tant, el nostre vot també serà favorable. Doncs gràcies a les intervencions de tots els grups. Com deia el senyor Soler, hi ha diversos punts. En tot cas, votem primer el que és el punt número 8, en referència a la bonificació al Consorci Hospitalari de Vic per unes obres a l'hospital. Vots a favor de la proposta? Doncs queda aprovat per unanimitat. I el punt número 15, que és aprovar una nova modificació de la delegació de competències al Consell Comarcal d'Osona per la recollida selectiva de residus de la fase 3 i fase 4. Senyor Anglada, endavant. Sí, gràcies. Bé, nosaltres sí que hi donem suport en aquest punt de l'ordre del dia. De fet, ja hi hem donat sempre suport. És cert que en el mandat passat es havia plantejat fer un model aquí a la ciutat de Vic de la gestió de recollida de residus del porta a porta. Nosaltres celebrem, perquè rectificar és de savis, celebrem aquest canvi que ha tingut l'equip de govern per desistir del porta a porta a tota la ciutat de Vic i tornar al model que havíem tingut fins ara. S'ha dit aquí que sí que possiblement els contenidors que es trauran el 2026 són uns contenidors que possiblement no seran amortitzats, però jo diria que l'equivocació ja va ser el dia que van dir que eren uns contenidors per durar 10 anys. O sigui, van fer el contracte l'any 2018 i van dir que havien d'arribar fins al 2028. Jo crec que aquí va ser exagerat. Per tant, entenc que el dia que es canvin els contenidors, que serà el 2026, crec que els contenidors que hi han hagut fins ara estan super amortitzats. Crec que des de la regidoria s'estan fent bé les coses, per això nosaltres evidentment que hi votarem i donarem suport en aquesta proposta. Aquí s'ha dit que és evident que el mes de desembre possiblement es parlava d'un model amb uns contenidors xipats. De fet, jo els haig de dir una cosa, tampoc no és que hagi cregut massa jo amb els contenidors xipats. Jo, per mi, el millor model de recollida de residus és el que hem tingut fins ara. Evidentment, amb uns contenidors com Déu manen, com els que tenim encarregats, com els que hi haurà aquí a la ciutat de Vic, però jo tampoc no és que sigui massa partidari de que la gent hagi d'anar amb un xip i li diguin el dia que ha d'obrir el container, el dia que no el pugui obrir, etc. Per tant, jo crec que sí que és cert també una altra cosa, que hem anat tard. Però aquest anar tard ens ha servit d'experiència per veure que hi ha models. Actualment estem parlant dels xips intel·ligents, els contenidors, que hi ha ciutats que estan dient que això no està funcionant, i la prova la tenim aquí a la comarca mateix, a Torelló. Per tant, vull dir que jo crec que anem pel bon camí, jo crec que hem de seguir per aquest camí, i jo crec que el més important és que s'ha desistit del model de recollida de residus del porta a porta i ens entenem amb un model realment que des de SOMI sempre havíem desitjat per la ciutat de Vic. Per tant, el nostre vot serà favorable. Doncs gràcies. Passem a votació si no hi ha més intervencions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Doncs queda aprovat. Passem ara al punt número 16, que és la relació de les persones propietàries i de béns i drets afectats per l'expropiació de part de la finca situada al carrer Major número 1 de la Guixa. Doncs passem la paraula al senyor Anglada. Endavant. Sí, ja ho ha dit molt bé la regidora, ha dit Sant Fores la Guixa, i és que resulta que precisament em va trucar una persona, jo faig un prec, no és que sigui molt, però jo crec que val la pena tenir en compte, que per primeres vegades que es parli d'alguna proposta que es fiqui a l'ordre del dia, en vez de ficar la Guixa sol, si pogués ser possible ficar Sant Fores la Guixa. És el prec que els faig jo a vostès. Queda recollit. Si no hi ha més intervencions, passem a votació. Vots a favor? Doncs queda aprovat per unanimitat.
Doncs si no hi ha més comentaris, passem a les mocions, que en tenim 4. La primera moció és la presentada pels grups d'Esquerra, de la CUP, del PSC i de Vic en Comú Podem, de suport a la senyora Carla Dinarès i Ayats i de reprovació del regidor senyor Josep Anglada i Rius. I finalment no sé si el senyor Pou, senyor Anglada i després senyor Martí. Davant, senyor Anglada. Sí, vale, gràcies. Bueno, veig que els 4 grups que presenten aquesta moció ja s'han ben esbafat. Genial, genial, a mi em sembla genial i a més estan en el seu dret. Acaben d'escenificar vostès una altra gran obra de teatre aquí en aquesta sala de plens. I és evident que ni és la primera ni serà l'última que vostès faran durant tot aquest mandat. Els hi recordo l'obra de teatre que van fer vostès, crec que recordar que va ser el mes d'octubre del 2023, quan van fer aquella moció del Patí, sortir del ple, entrar al ple, tornar a sortir, etc. No? Estem acostumats també a vegades al teatre que ens fan el grup municipal de la CUP, quan abandonen el ple, quan a ells els hi passa pel cap, deixen les taules aquí al mig, sense cap mena de respecte pels altres membres d'aquesta sala de plens. O el teatre que van fer vostès a l'últim ple, quan nosaltres vam presentar una moció que demanàvem regular l'ús de les bicicletes i els patinets elèctrics. M'ha fet gràcia, quan aquí han comentat, els hi faré un petit recordatori. I vostè, que mira molt el senyor Bernal Matí, va per vostè també. I pels altres grups, evidentment, que presenten aquesta moció. Li vull recordar que l'any 2009, estem parlant de fa 15 anys, un seu col·lega, concretament el senyor Tornafoc, aquí, precisament, en aquesta sala de plens, passa alguna cosa? En aquesta sala de plens va insultar el primer tinent d'alcalde d'aquell consistori, en aquells moments de Convergència i Unió, que era el senyor Xavi Solà. El va tractar d'imbècil 2 vegades. Encara esperem la rectificació del senyor Xavi Tornafoc dient que s'havia equivocat. Que tothom té dret d'equivocar-se, i jo també m'equivoco, i possiblement aquesta vegada aquest tuit també m'he equivocat. Però vaig rectificar i vaig demanar disculpes. Però vostès no en tenen prou, ja ho sabem això. S'ha parlat aquí per part de la CUP de violència. Francament, estem acostumats a aquest país que els únics que practiquen la violència als carrers, atacant a les carpes de determinat partit polític a tot Catalunya, són els membres de la CUP. Per tant, no sé quines lliçons ens han de venir a donar vostès, lliçons de democràcia amb el tema de la violència. Mirin, reprovar, solament ho fan els biguetans cada 4 anys quan van a les urnes. I a segons quin partit d'aquest consistori, d'aquests que presenten avui aquesta moció, ja els van reprovar a les últimes eleccions municipals, amb els vots que va perdre Esquerra Republicana, amb els vots que va perdre la CUP, i l'Arnau Mardic ja el 2019 ja no va entrar en aquest consistori i just va entrar a l'any 2023. I si segueixen, evidentment, amb aquesta tònica que estan portant en aquest mandat, possiblement, a les pròximes eleccions, aquests grups que avui han presentat aquesta moció quedaran uns partits residuals aquí, en aquest consistori. Ara bé, vostès vagin fent, diguin el que vulguin, escriguin absolutament el que vulguin. Nosaltres ens mantindrem en peus per continuar defensant el benestar dels biguetans i de les biguetanes. I escolti'm, és un fet evident que malgrat les diferències ideològiques que podem tenir amb l'equip de govern, que és normal que hi siguin, nosaltres continuarem donant suport a l'equip de govern en tot allò que nosaltres creiem que sigui en benefici de la ciutat de Vic i dels seus ciutadans. Gràcies. Moltes gràcies a totes les intervencions, sobretot pel to calmat en què s'han produït. Jo d'entrada volia
Agrair també al grup d'Ara Vic i en especial al senyor Ferrés, que en aquest cas cedeix el seu dret de paraula cap a la figura de l'alcalde per lleialtat a l'acord de govern que tenim. Manifestar que l'acord amb Ara Vic ha sigut ple des del primer moment i en tot cas també el manifest que hem llegit és conjunt. Senyor Anglada, endavant. Sí, gràcies, seré breu, perquè jo crec que ja ha quedat tot dit. Seré breu perquè jo no sé, la veritat és, no sé si la gent, els que ens estan mirant, els ciutadans de Vic, no sé si els hi preocupa massa en el sentit de dir si una persona ja has dit guapa, lletja, alta, baixa, prima, grossa, no sé, jo pregunto, no sé si a la gent de Vic poder... No sé si a la gent de Vic poder els hi preocupa més el tema dels patinets, el tema de les ocupacions, el tema de la inseguretat. Jo diria aquestes coses, però en fi, he dit que no m'allargaria massa perquè el que havia de dir ja ho he dit i crec que ha quedat prou clarificat. El que sí vull fer dues matisacions, perquè el que no es pot fer és dir mentides, i aquí s'han dit mentides. Aquí s'ha dit que l'altre dia va haver una comissió i jo vaig insultar amb una persona, em penso que era la Maria, és mentida, és absolutament és mentida, això és fals. I a més hi havia la regidora Oms i ella va ser de testig, que jo no vaig insultar absolutament ningú. Ara, a vostès els agrada portar mentides a aquesta sala de plens per anar intoxicant a la gent. I també és mentida, que ja surt a la moció i ho reclamen vostès contínuament, jo vaig afectar el respecte el dia que va venir la senyora Fina Campàs aquí en aquesta sala de plens. És mentida. Amb vostès, no, assessorin-se'n bé, no ria vostè, no, assessorin-se'n bé, parlin amb els secretaris d'aquest ajuntament. Jo vaig parlar amb el Pilar Lovella, jo crec que l'alcalde també va mirar si jo vaig fer alguna cosa mal feta, però segons els jurídics d'aquí aquest ajuntament, i a mi així m'ho van manifestar, i possiblement també li van manifestar a l'alcalde, que possiblement les paraules que vaig dir podien agradar més o podien agradar menys, però eren correctes el que vaig dir jo, perquè jo vaig defensar el sentit del vot amb el màxim de respecte amb aquella persona. Per tant, vostès no vagin insistint en el mateix, perquè vostès, acabaré amb això acabo, que vostès tenen un problema. Tots aquests 4 partits que han presentat aquesta proposta tenen un problema. I no és el 3%, no és el 3%. Vostès tenen el problema, aquests 4 partits, que l'enveja no els deixa viure. Gràcies, senyor Anglada. Per tant, passem a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Doncs gràcies. S'aprova i passem a la següent moció, que és el punt 24, que és la presentada pels grups d'Esquerra, PSC i Vic en Comú Podem per defensar la capitalitat compartida a la vegueria a la Catalunya Central. Senyor Riera, endavant, per som-hi. Sí, gràcies, alcalde. Bé, nosaltres, la divisió territorial de Catalunya en vegueries és un dels temes de país que ha donat molt més de sí i, sens dubte, en continuarà donant. Les vegueries haurien d'implicar la supressió de les diputacions provincials, però alguns pensen que s'haurien de mantenir els consells comarcals com a institucions de prestació de servei i deixant la dimensió política en els ajuntaments i la Generalitat. Com hem dit, el tema en qüestió dona molt de debat i des del nostre entendre a la manca de debat en els governs de torn no buscar el diàleg ni el consens amb el territori és el que avui en dia i després de gairebé 15 anys d'haver aprovat la llei de les vegueries de Catalunya encara arrosseguem amb qui o quins territoris hem de compartir capitalitat o abanderar aquesta capitalitat. Si cada un de nosaltres pogués decidir, de ben segur que tots escombraríem cap a casa. Per la nostra part, si ens donen a triar, indiscutiblement Vic seria la capital de la Catalunya Central, ja que els temes territorials mouen passions i la nostra passió és un amor incondicional vers la ciutat de Vic. Però la capitalitat a soles o la capitalitat compartida requereix d'un ampli consens polític i territorial, que creiem que cal redefinir aquest àmbit territorial i que s'ha de reconèixer la forta capitalitat de Vic dins el conjunt de les ciutats de Catalunya. Sempre hem d'esmentar i tenir molt present de la situació estratègica de la ciutat de Vic. Vic també s'ha guanyat la capitalitat al llarg de la seva història. Si fa uns anys amb la vegueria de l'Alter, o fins i tot enfocant cap a la Garrotxa,
En teníem prou, i nosaltres aquí havíem votat en moltes mocions que s'havien presentat, havíem votat favorablement, i com s'ha dit, de proposar el que portava l'Alter l'any 36, però entenem que des de l'any 36 en ara ha plogut molt i han passat molts dies. Avui som conscients que el país ha crescut en molts aspectes, no tan sols en habitants. Té unes altres mancances i de ben segur que també uns altres reptes de futur. Per tant, l'estructura del territori ha de ser partit d'una xarxa de ciutats i d'una aliança estratègica de ciutats del voltant de Vic. I una de les maneres de liderar entenem que també és compartir. El que tenim molt clar des del nostre grup municipal de Som-hi és reclamar que reconegui la forta capitalitat de Vic. Vic s'ha de fer respectar i s'ha de jugar fort. Malgrat que això potser ho havíem d'haver fet abans, ja que mentrestant, i sap greu dir-ho i ho diem amb la boca petita, no hem estat a l'altura i mentrestant Manresa, sigui per la seva ubicació també estratègica dintre del territori o per doblar-nos en habitants, ha anat recopilant serveis territorials molt més rellevants que Vic no ha sabut pescar. Gràcies. Passem a votació de la moció. Vots a favor? Doncs queda aprovada per unanimitat. Moltes gràcies i passem a la següent, que és la presentada per la CUP en defensa de la llengua catalana. Retolació en català als establiments, cursos de català i suport a la Bressola. Anglada, endavant. Bé, des del nostre grup municipal de Som-hi estarem sempre al costat de totes aquelles iniciatives que serveixin per garantir i promoure l'ús de la llengua catalana a tots els àmbits i registres perquè hi siguin presents com a llengua de ple dret. No cal dir que també estem a favor d'impulsar i col·laborar en campanyes de normalització lingüística de la llengua catalana. A la moció se'ns diu que la llengua catalana es troba a dia d'avui en situació d'emergència lingüística i possiblement nosaltres ho compartim. Per tant, tenim que ser ferms avui més que mai per defensar la nostra llengua i no permetre que els governs de torn d'Espanya passin el ribot per intentar debilitar-la, ja sigui el Partit Popular o el Partit Socialista. Ara bé, el que ens hauríem de preguntar és de què és degut aquest retrocés de la llengua catalana. No serà potser que en els darrers governs de la Generalitat han perdut molt el temps en fer volar coloms en vez de preocupar-se de la llengua catalana? Ho deixo aquí. Referent al punt de l'acord d'aquesta moció, veuríem bé donar suport a l'escola catalana La Bressola. El nostre reconeixement a la tasca que fa l'escola catalana La Bressola per la seva implicació per defensar els drets lingüístics de la Catalunya Nord. Per tant, veuríem bé efectuar una donació econòmica puntual de 4.933 euros, tal com es diu la moció, a l'Associació d'Amics de la Bressola, si així ha de servir per evitar el seu col·lapse financer després de 50 anys des de la seva creació i es vegi obligada a tancar. Però el que fa respecte als punts 1 i 2 no val la pena parlar massa perquè entenem que des d'aquest Ajuntament la majoria de les coses ja s'estan fent. Doncs moltes gràcies. En votació, vots a favor de la moció? Doncs queda aprovada per unanimitat i passem a l'última moció, que és la presentada pel grup municipal del PSC per sol·licitar una subvenció del POS per un projecte residencial o habitacional per la gent gran. Passem ara al grup de Som-hi. Senyor Riera, endavant. Sí, gràcies. Bé, senyor Pou, serem molt escuets amb aquesta moció que ens porta avui en aquest plenari. Primer de tot, perquè si haguessin estat atents a la comissió informativa on la regidora Oms ens va explicar un projecte amb els recursos de què disposa l'Ajuntament de Vic, és del tot prou conscient del que vostè sol·licita en aquest primer punt. Bé, de ben segur s'està al cas d'aquest doblament de recursos, o aquest entenem que ha de ser el deure de l'equip de govern, als municipis provinent del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, que sumarà per fer front al que vostè proposa en aquesta moció, que entraria en el segon punt dels acords. El tercer punt, senyor Pou, també entraria dintre del que ens va plantejar la senyora Oms, però ara aquí jo no soc qui li pertoca entrar en aquests detalls. El quart punt també se'ns va dir que s'aniria picant a totes les portes per tal d'aconseguir totes les subvencions possibles. I el cinquè i últim punt no hi pinta res, ja que tal com es va plantejar en el projecte per descomptat, que s'entén que és una de les prioritats que té la ciutat. Per tant, senyor Pou, creiem que aquesta moció que ens porta no té cap sentit, ja que tot el que demana en els seus acords
entenem que ja està en marxa. Doncs gràcies. Ens passem a votació. Bona paraula per al·lusions. Doncs té la paraula. Bé, gràcies, alcalde. A veure, senyor Pou, nosaltres evidentment que no veiem que això sigui, aquests diners no s'han d'aprofitar. El que jo he dit, que segurament l'equip de govern ja està al cas d'aquests diners i segurament que aprofitaran tot el que hi hagi i, com se'ns va dir, aniran a picar a totes les portes. Nosaltres el que hem dit, que aquí entenem que l'Ajuntament està fent ja moltes coses, des de la regidoria de Benestar Social s'està fent moltes coses i el que se'ns va explicar és un projecte molt bo al qual donem recolzament i suport total. Això és el que li he dit. No és que entenem nosaltres que poder vostè, amb això d'aquests diners d'això del POU, vostè ha tingut una oportunitat per presentar aquesta moció, res més. Doncs passem a votació. Gràcies. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat, gràcies. I ara sí, ja només queden les preguntes, n'hi ha 21, últimes 8 preguntes de Som-hi, que la primera fa referència ni a Vic ni als biguetans hauríem de renunciar mai a la capitalitat de la Catalunya central. Si abandonen el ple, agrairia que tornessin al mobiliari a lloc. Doncs gràcies. Senyor Anglada, si pot formular la pregunta número 1, endavant. Bé, sí, aquesta pregunta és referent evidentment al titular que va sortir al Regió 7, que no sabem si exactament el titular que va sortir al Regió 7 ho posem en dubte, si és que el va dir o no el va dir, però trobem que si és que l'hagués dit estava fora de lloc, no? Dir que Manresa, o sigui, reconeix com Manresa la capital de Catalunya, no? Això és el que ens agradaria que ens expliqués i el que sí nosaltres li pregaríem que, com a biguetà que és vostè evidentment i com a alcalde, que no renunci mai a la capitalitat de Vic com a capitalitat de la Catalunya central. Doncs gràcies. Jo em remeto a les respostes que he donat en el debat de la moció, per tant li agraeixo la pregunta, però sí que per no cansar la ciutadania em remeto a recuperar la videoacta de la resposta del ple, que crec que deixava clar que no renunciaríem. En tot cas, la següent és: quines noves mesures s'ha portat des de l'Ajuntament de Vic al nou Pla de Qualitat de l'Aire que es presenta al Consell Comarcal? Senyora Riera, endavant. Sí, la qualitat de l'aire és un dels temes que més ens ha preocupat durant el llarg d'aquests anys. El 2011 ja vàrem portar una moció en aquest plenari, el 2015 hi vàrem tornar a incidir i en l'apartat de pregs i preguntes no hem deixat mai de cursar les preguntes i els pregs pertinents. Però el que és la realitat és que la qualitat de l'aire empitjora cada vegada més a la ciutat de Vic. Entenem que ara el Consell Comarcal porta un nou pla i nosaltres demanem quines mesures són les que s'aporten des de l'Ajuntament de Vic en aquest nou pla. Gràcies. Doncs li contesta la regidora Coma. Endavant. Moltes gràcies. Doncs bé, en quant a les aportacions de l'Ajuntament de Vic, diguem que tècnicament els tècnics de l'Ajuntament de Vic ja han set presents perquè malauradament la Conselleria de Qualitat de l'Aire del Consell Comarcal no disposa de tècnics, bàsicament soc jo com a consellera i m'ajuda algun tècnic de la casa. Llavors sí que hem aprofitat que l'Ajuntament de Vic com a capital tenim de més recursos humans i aquí sí que hem pogut tirar dels tècnics de medi ambient, que també els agraïm la seva aportació i el seu compromís, perquè al final no tenen tampoc cap obligació d'implicar-se en aquests aspectes. També aprofito per agrair a la tècnica de Manlleu i a l'Ajuntament de Manlleu perquè també van participar-hi en alguna sessió i tots plegats vam crear aquest pla de qualitat de l'aire que bàsicament s'està enfocat en diferents àmbits, en l'àmbit de la mobilitat, en l'àmbit de l'activitat econòmica, el model d'implementació territorial i urbanístic, que també és important, i també el sector domèstic i terciari, finalment, en quant a activitats més agroalimentàries de la comarca, tota la
el sector agroramader. En aquest sentit, ara aprofito per comentar que finalment ja vam rebre l'últim esborrany del pla just abans de Nadal. L'estem acabant de valorar a nivell de Consell de Direcció del Consell Comarcal, esperem poder-lo presentar al proper Consell d'Alcaldes i així passar-ho a aprovació del ple comarcal. Tenim realment ganes de tirar-lo endavant perquè sobretot ens permetria, si és que podem aprovar-lo i que tingui repercussió i impacte de cara també a les nostres reclamacions cap a la Generalitat, ens serviria per poder dotar l'àrea de qualitat de l'aire del Consell Comarcal d'un tècnic i també aquesta col·laboració amb Creacció i amb el projecte urbà que estem desenvolupant, també una estratègia compartida de comarca en aquest sentit. Doncs gràcies. La següent és en referència a una recollida de signatures per les terrasses dels bars. Senyor Anglada, endavant. Sí, ens ha arribat que sembla ser que hi ha hagut no sabem si és veritat o no, que hi ha hagut una modificació dels horaris de les terrasses dels restaurants d'aquí a aquesta ciutat. I inclús ens van comentar uns botiguers que s'estaven recollint unes signatures perquè estaven en contra de que s'ampliés l'horari de les terrasses dels bars i restaurants d'aquí a la ciutat. És per si ens en poden fer 5 cèntims, si és veritat és mentida. Doncs gràcies. Li respon la regidora d'Activitats, senyora Piella, endavant. És la primera notícia que tinc, no en tinc ni idea. En tot cas, el que podria passar és si de cas ens havíem plantejat restringir els horaris i d'acord amb les associacions de restauradors Vic Comerç vam decidir de no tocar l'horari. Per tant, ni ampliar ni restringir l'horari, tothom pot estar ben tranquil que serà el mateix. No entenc, a mi no m'ha arribat cap recollida de signatures ni cap comentari sobre aquesta qüestió, ni idea. En tot cas, ho explorarem. I la quarta és en referència a unes reparacions de manteniment al carrer Paracoll. Senyora Riera, sí, endavant. Sí, això és un prec que vàrem fer fa uns 3-4 mesos que demanàvem que les rajoles de les voreres del carrer del Paracoll banda i banda es repassessin perquè principalment hi ha més un cantó que l'altre, però s'han de repassar totes. Li enviaré les fotografies dels trams i a veure si més no, perquè encara no s'ha fet, perquè ens va dir que era prioritat al veure una escola i que hi passaven cada dia molta canalla. Aquest era un carrer prioritari i no sé, no entenem perquè encara no s'han arreglat. La regidora de Manteniment li respon, senyora Coma. Sí, moltes gràcies. Doncs bé, em sap greu perquè realment m'havien comentat o comunicat que estava fet. Suposo que no hem fet les que tocava, així de clar ho dic, perquè em sembla que no ens vam enviar fotografies la darrera vegada i els hi vaig comentar que anessin a fer unes obres, millores a la vorera de la zona del Paracoll. Tinc constància que s'hi va anar perquè hi ha la PDS feta, però segurament no devíem encertar amb la zona concreta. Si em pot passar les fotografies i actuarem. Moltes gràcies. Seguim ja amb la licitació del bar de la zona esportiva. Senyor Anglada. Bé, que el regidor d'Eduard ja em mira, perquè esclar que cada ser allò que m'ha de condenar. No, penso que això li vaig demanar a vostè un dia, que no devia ser un ple, li vaig dir com està el tema de la licitació del bar de la Unió Esportiva de Vic. Perquè, ens arriben, i penso que no ha sortit aquesta licitació, però ens arriben els rumors que es veu que el bar, ens diuen que se l'ha quedat el president i que el porta ell. No sé si és veritat, és mentida, o jo dic el que ens arriba a nosaltres, Però el que sí és que el prec seria dir quan sortirà aquesta licitació per la persona que vulgui agafar el bar de la Unió Esportiva de Vic. Aquest és el prec que li fem, en tot cas. Doncs gràcies, li respon el regidor de l'Activitat Física i l'Esport, senyor Comerma, endavant. Gràcies. No, el bar no se l'ha quedat ningú. Sí que el que fem quan en aquests espais esportius és que l'entitat, si desitja quan té partits o entrenaments, utilitzar aquell espai i muntar unes barres per vendre begudes i fer cafès o entrepans, això ho fan, ho fan el futbol, ho fa els dos clubs de futbol, de fet, el Vic i el Riu Primer, ho fan també el Patí Vic i ho fan el bàsquet i per tant és una activitat típica. Tot i així els clubs saben que això és el bar estem projectant unes obres per treure una licitació, per tant els dos clubs ho saben. Aquí hem de legalitzar, hem de poder treure la llicència de bar-restaurant i per tant estem preparant unes obres. El fet que sigui GURB no ens fa anar molt ràpid, anem una mica més a poc a poc del que voldríem,
però la idea és treure la licitació i que es presenti algú que pugui gestionar un bar-restaurant a la zona esportiva amb cara i ulls. Endavant, senyor Anglada. El micro... D'acord, però no sap més o menys, pot donar una petita orientació de com sortirà aquesta licitació? Hauria de fer preguntes de l'activitat física i l'esport, perquè en licitacions aventurar-se, senyor Comer, no sé si té cap estimació, però crec que no. No, poder les terres... No, és que la veritat és que estem pendents d'això, hem de demanar els permisos de llicència d'obres a GURB, anem més lents del que voldríem. Sí que a nivell esportiu estem preparant els plecs de licitació, per tant això ho tenim l'estudi de viabilitat, estem preparant els plecs que tenim avançat, però no, encara no han començat les obres, per tant jo diria que la temporada aquesta acabarem així i a veure si de cara al que ve podem tenir el bar licitat o un projecte de licitar-lo, però anem una mica a aquest ritme. D'acord, i en referència al turisme de residus al barri de Sant Llats i 4 Estacions, senyora Riera? Sí, hem detectat que als barris de Sant Llats i 4 Estacions que es practica el turisme de residus. Per tant, entenem que hi ha ciutadans que no volen fer el porta a porta. Saben vostès quin tant % de gent o això és puntual? Perquè sembla ser que cada dia ens consta més aquest turisme de residus. Respon la regidora del barri, senyora Carrera, endavant. Sí, sí que tenim detectat que hi ha una incidència en aquests barris, però no és un problema de turisme de residus o d'escombraria, sinó que és el mal ús que està fent un bloc de pisos del veïnat. Tenim els ambientadors, els educadors ambientals que hi estan treballant, que ja estan parlant amb la comunitat i esperem que aquest comportament es recondueixi en breu. Gràcies. Les dues últimes. Es podria fer un seguiment de la neteja dels bancs en referència als excrements d'ocells? Senyor Anglada? Sí, ja sabem que la dona borratxa, el refrany diu que la dona borratxa i el no es pot tenir tot, no? Però sí que hem detectat a diversos llocs de Vic, els bancs concretament que estan a sota dels arbres, doncs hi ha els excrements d'ocells. Ja ho sé que també és bo que els bancs estiguin a sota dels arbres perquè quan és l'estiu doncs fan sombra. El prec seria que tenint en compte que els ocells fan aquests excrements i els bancs queden bruts, si es pogués tenir una miqueta més, o sigui, precisar més aquests bancs que estan sota aquests bancs perquè es puguin netejar més sovint. Aquest seria el prec. Doncs gràcies, senyora Coma, si pot respondre. Sí, doncs ho vetllarem. Sí que és cert que els ocells últimament en algunes zones de la ciutat o han nidificat o realment tenim algunes zones amb aquesta problemàtica, no només de bancs sinó en alguns racons, inclús han afectat alguna façana, recordo la setmana passada de l'oficina d'habitatge que teníem també una problemàtica important, però bé, vetllarem els bancs i procurarem tenir-los el més net possible. Gràcies. Gràcies. I ara sí, l'última del ple, que fa referència a desallotjar una ocupa del cobert del carrer Doctor Salaric. Senyor Anglada. Sí, bé, aquesta pregunta evidentment ens ho va fer arribar una sèrie de gent d'allà que estaven preocupats perquè la persona que es veu que ocupava aquesta nau o aquest cobert, doncs una persona bastant conflictiva, no? També és cert que aquest dematí, però ja havíem entrat la pregunta, no sé si havíem entrat les preguntes a les 10 del matí, no les entrem a les 3 de la tarda, sinó que les entrem a l'hora que toquen, a les 10 del matí, i llavors ens han informat al cap d'una estona que evidentment la Guàrdia Urbana, crec recordar que va ser el divendres que es va presentar allà i va desallotjar amb aquesta ocupa o amb aquests ocupes. Per tant, celebrem que per part de l'equip de govern o de la regidora de seguretat d'aquí aquesta ciutat, doncs ja s'hagi ficat mà en aquest assumpte i s'hagi tret aquest ocupa que hi havia, crec recordar que era el carrer Doctor Salaric. Doncs gràcies, li respon la regidora de seguretat, senyora Franquesa, endavant. Gràcies, alcalde. Sí, va ser dimarts passat, en presència de l'alcalde de la nostra ciutat, que va passar pel cobert i va veure foc. Llavors es van avisar els equips d'emergència, es va desallotjar, es va apagar el foc, no hi va haver-hi danys ni víctimes, no hi va haver-hi massa enrenou, però l'endemà mateix, amb complicitat i valentia del propietari del cobert i del lloc, es va desallotjar el cobert i es va precintar, es va segellar de nou. Per tant, anem fent aquesta feina de cirurgia a diferents punts de la ciutat i aquest n'és un exemple. Doncs gràcies a tots. Just al punt de les 10 donem per acabat el ple. Gràcies.